els que us heu vist altres vegades, fer el que se'n diu el moment marc. Aquesta vegada és sorpresa inclús per vosaltres. Sabem quina cosa, quina sorpresa tan esperada hi ha el Carles, però segur que serà emocionant i molt divertit. Així que us deixem amb el Carles i amb el Marc.